Club 21, el club de les ments inquietes. Direcció i presentació, David Escamilla. Sotsdirecció, Gerard Cadavall. De 9 a 10 de la nit, a Ràdio 4. Quan diem Infojobs, tots vosaltres sabeu a què ens estem referint. És una borsa de treball privada, online, líder a Espanya. És el portal de treball que més visites genera. I us volem recomanar el blog, un blog molt interessant, molt ple de continguts, sempre renovats, del seu director general, del director general d'Infojobs, del Jaume Gurt. El seu blog és Un CEO sin corbata. Un CEO sin corbata. Volem també transmetre una alegria, que són moltes alegries. Les últimes dades d'Infojobs ens diuen que hi han hagut 712.000 contractes signats a través de la plataforma Infojobs aquest 2014. Això són 712.000 alegries. Jaume Gurt, benvingut, bon vespre. Hola, bon vespre. Escolta, parlem d'una paraula absolutament fonamental a la vida de tothom, a la vida de l'ésser humà, però també a la vida de les empreses, que és la consciència. Què és per tu la consciència? Bé, la consciència és el que ens dona realment la dimensió real de la vida, en tots els seus aspectes, no? Uh-huh. Sense consciència no som capaços de reconèixer-nos amb el bo i amb aquelles coses que hem de canviar, no? Nosaltres, o jo personalment, ho veig com la peça fonamental dintre de les organitzacions, ja no de la vida, sinó dintre de les organitzacions, no? Com podem transformar una organització en un equip més àgil? La consciència és el primer pas. Mm-hmm. Com podem demanar que col·laborin uns amb els altres sense consciència? No és possible. Com ens podem adonar compte de lo bé que fem o de lo malament que ho fem? Clar. Sense consciència. És la peça, el primer esgaló que ens obre els ulls a tot el que té que vindre després. I com es pot potenciar la consciència a les empreses? Per on comencem? Mira, nosaltres, dintre d'Infojobs, el que sí utilitzem és missatges clars. Uh-huh. Per exemple, quan succeeix alguna cosa amb un bon resultat, sí, sigui un producte, sigui una venda, sigui un tràfic, sigui el que sigui, uh-huh, despertar la consciència és posar-ho davant de les persones posant-li nom. Fixeu-vos-hi, quins resultats hem tingut i felicitant-se. Això desperta la consciència sobre les coses bones. El primer pas, sempre les coses bones. Clar. Despertem la consciència amb les bones perquè tindrem més motivació per ser més conscients. Clar. Un cop hem anat despertant les coses bones que ens ajuden a prendre consciència de què hem fet bé, què hem aconseguit amb això, podem començar a treballar a poc amb les coses a millorar. Mhm. I com ho fem? Pues ho fem de la mateixa manera, posant-li nom. El fet de posar-li nom t'obre la consciència. Quan ens equivoquem amb alguna cosa, posem la consciència sobre la taula. Clar. Posem ullat davant, no? Les conseqüències que ha tingut una mala decisió. Uh-huh. Pues som conscients, des d'aquí ve el nostre aprenentatge, vol dir que a la següent oportunitat aquell error no el farem, o el farem molt més petit, però és un camí de creixement i de desenvolupament organitzacional, individual i grupal tremendo. Quantes de les persones que m'acompanyen en aquest vol, mm-hmm, són conscients de la sort que tenen a les seves vides de poder agafar un avió per anar a treballar, encara que sigui a les 6 del matí, no? Clar. Quanta gent d'aquests realment és conscient i està disfrutant aquest fet, no? D'aixecar-te, jo em vaig aixecar a les 5 i mitja, a les 6 i mitja estava a l'avió, mm-hmm, però en som conscients d'això que passa o simplement és un fet mecànic que Clar. Em porta a un altre fet mecànic, Clar. Que és anar a fer una visita o anar a fer una venda o anar a fer una reunió i torno de forma mecànicament igualment a casa meva. Estem perdent la vida sense sí, la consciència. Sí, sí, sí. Hi ha un punt d'agraïment, no? Amb la consciència, fer conscient una cosa és agrair una cosa, és entendre allò, no? És estar a dintre d'allò, no? Home, jo immediatament el que vaig fer, després de ser conscient de la sort que tenia, perquè sí, estava llegint un article sobre les condicions del Nepal, no? del terremot, tot això. Sí, sí. I pensava, jo, quina sort que tinc, no? Quina sort que tinc de poder, pues sí, mitja gat d'hora, és un esforç, sí, però quina sort que tinc que la meva vida agafa un avió. Per tant, gràcies, no? Gràcies clar, per clar, tindre clar, una vida fàcil, resolta, clar, comparada amb els altres. Evidentment, hi haurà gent que serà millor, però aquesta consciència és la que t'ajuda a disfrutar, no?, aquell moment, encara que sigui difícil. Potser t'ajuda a fer-lo més petit, potser t'ajuda a superar-lo. La consciència és la porta de totes les nostres bendicions. Ens quedem amb això. La consciència és la porta de totes les nostres bendicions. Gràcies, Jaume Gurt,
director general d'InfoJobs. Fins la setmana que ve. Fins la setmana que ve, David.